Hola, soc la Rosa Maiol, professora de l'Escola Cosca Jesuïtes Gràcia, i us vull explicar l'activitat que vam realitzar amb els alumnes de tercer d'ESO, on hi treballàvem un projecte d'animació amb la tècnica de l'stop motion. Primer vam començar fent un visionat on hi havia diferents exemples on els alumnes poguessin veure les diferents maneres de treballar l'stop motion, ja sigui amb ninots de plastilina, ninots articulats, amb objectes reals, amb pixelació i fins i tot papirs retallats, i també era interessant que veiessin els diferents camps on es pot aplicar aquest tipus d'animació, com ara en publicitat, pel·lícules, curtmetratges, sèries de televisió, videoart. A la següent sessió els alumnes es reparteixen en grups d'entre 5 i 6 persones i comencen amb la pluja d'idees. Allà decideixen quina idea els agrada més i fan una petita sinopsi del guió com aniria. En aquesta sessió també fan una planificació de les tasques, perquè ells saben que només tenen 6 sessions per treballar aquest projecte, i allà nombren un responsable per a cada tasca. Hi ha un responsable pel moviment dels actors, un responsable de fotografia, un responsable del disseny dels decorats i de pensar en tot el material que necessitaran, un responsable de l'edició de vídeo, un responsable del so i de la música que se sentirà que sigui adient per l'stop motion que ells han triat, i finalment s'anomena un director. El director serà qui coordinarà totes les tasques i s'encarregarà de fer un registre fotogràfic i escrit de tot el procés, que anirà entregat amb un dossier que entregaran al final del treball, i en aquest dossier també hi haurà l'explicació de tots els entrebancs que s'han anat trobant i com els han solucionat, quines dificultats s'han trobat. Sovint els passa que els hi falten recursos i ho han de suplir amb imaginació, els hi falta el temps, mala planificació, mala repartició de tasques, i d'aquesta forma fas que reflexionin a fons sobre com els ha anat el projecte i com podríem millorar la propera vegada. Finalment, fem la sessió on hi ha el dia de l'estrena, que es visualitzen els diferents vídeos, cada grup explica el seu treball, les dificultats amb les que s'ha trobat, com ho ha solucionat, i després els altres grups intenten fer alguna crítica constructiva per tal d'intentar millorar aquells vídeos, ja sigui per la música, si no és adient amb el vídeo, o alguna imatge o algun crèdit. Sempre surt alguna cosa i llavors tenim una sessió més per millorar-ho. Aquest treball és una bona ocasió perquè els alumnes s'adonen de la importància de tenir una bona planificació i organització, cal treballar la creativitat per fer una bona animació, i aquest projecte visual de treball cooperatiu engloba diferents camps del món artístic i audiovisual, i això els permet treballar en diferents vessants artístiques. Cadascú es responsabilitza de la part que més el motiva, però no vol dir que ell faci només la seva part. Ell es responsabilitza de la seva part, però ha de treballar amb tot l'equip, amb totes les diferents tasques. Where you only need the light when it's burning low, only miss the sun when it starts to snow, only know you love her when you let her go, only know you've been high when you're feeling low, only hate the road when you're missing home, only know you love her when you let her go, and you let her go. Staring at the bottom of your glass, hoping one day you'll make the dream last. But dreams come slow and they go so fast.
see you when you close your eyes. Maybe one day you'll understand why everything you touch slowly dies. 'Cause you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go.